Ha arribat el moment de saber qui és el guanyador del segell blau d'Akbar honorífic 2018. Restauradors, alguns de vosaltres heu guanyat joc de cartes i d'altres no. El que sí que és veritat és que tots vosaltres heu estat per damunt dels vostres contrincants en un aspecte. La vostra cura pel medi ambient, per fer un ús racional dels residus i també de l'aigua. I això us ha fet que us atorguéssim el segell blau. Tots vosaltres ara esteu una altra vegada competint. Només un de vosaltres es pot endur el premi. Aquest premi serà un àpat als 3 millors restaurants d'Europa i la distinció del segell blau honorífic. Ha arribat el moment de saber quin de vosaltres és el guanyador i per això tenim amb nosaltres a la directora del Museu Akbar de les Aigües, la Sònia Hernández. Doncs en representació del jurat, format per la Sandra Llovell, de Comunicació Corporativa d'Akbar, el Sergi Sanchís, defensor del client d'Akbar, el Sergio Gil, de Barcelona Restaurants Sostenibles, hem decidit, per unanimitat, atorgar el segell blau d'Akbar honorífic 2018 al restaurant El Pòsit del Serrallo. Encara no m'ho crec, això. No pensava que podria passar. Bueno, sempre hem treballat per fer les coses bé, però no pensava que jo podria estar aquí al final. El Pòsit del Serrallo és el guanyador del segell blau d'Akbar honorífic 2018. El restaurant ha demostrat que el respecte pel medi ambient forma part de l'ADN del seu negoci i ho aplica en totes les seves àrees. Per tant, és el guanyador d'un àpat als 3 millors restaurants d'Europa segons la llista The World's 50 Best 2017. Els restaurants són l'Osteria Francescana de Mòdena, a Itàlia, el Celler de Can Roc, a Girona, i el Mirasur de Menton, a França. Això realment quasi que em fa més il·lusió que haver guanyat el programa on vaig competir jo, no?